L'Edu Martín, amb 21 anys, treballa de cambrer en un restaurant de la plaça de George Orwell. Volia trobar feina i per això va fer un curs organitzat per la xarxa laboral del Gòtic. Poc després d'acabar la formació, ja estava treballant. Bueno, empecé haciendo unas extras y ahora pues me han hecho contrato. Y de hace un mes y medio, dos, a gusto. Tengo trabajo, ¿no? Però l'Edu no és l'únic jove que s'hi ha apuntat a aquests cursos. Són bastants els que ho han fet i venen derivats tant d'entitats veïnals com socials del Gòtic. Intentem iniciar processos de formació i d'acompanyament per a la inserció laboral. Alguns d'ells, evidentment, ho aconsegueixen i mirem de dissenyar cursos que siguin una miqueta adequats a les seves possibilitats. La xarxa laboral del Gòtic va sorgir per la suma d'esforços d'entitats veïnals, socials i comercials del barri. Volien donar oportunitats a col·lectius desafavorits. Es va veure que hi havia molta demanda, vale? I vam començar a juntar-nos amb moltes associacions, unes que tenen els cursets i jo, que soc del comerç. Res de tot això seria possible sense la col·laboració de bars i restaurants de la zona que fan la formació pràctica als futurs cambrers. En el cas del bar La Conxa, ja han contractat a tres d'aquests joves. Estem molt contents. Sí, és gent que té ganes de treballar. Moltes vegades molt més que gent que sí que té oportunitats. La xarxa laboral del Gòtic ha estat una iniciativa ben rebuda des del districte. Ara surt el Gòtic amb ganes per part d'unes entitats doncs, que tenen ganes d'implicar-se, evidentment per part del districte, evidentment també per Barcelona Activa. És una iniciativa boníssima. Donada la bona acollida d'aquesta iniciativa, ja s'estan preparant nous cursos de cambrer. A més, ara també s'està treballant en oferir de nous, com els d'ajudant de cuina.